La pèrdua de biodiversitat al planeta afecta l'equilibri natural del qual formem part. Com combatre-ho mereix un capítol propi i per això aquests dies és centre de reflexió a la cimera que les Nacions Unides li dedica cada any. L'edició del 2020 es va haver de suspendre per la pandèmia, però enguany se celebra a la Xina. L'escapada d'un ramat d'elefants del parc natural on vivien, probablement deguda a la pèrdua de biodiversitat al seu hàbitat, ha estat triada com un dels símbols de la 15a cimera de les Nacions Unides dedicada justament a la biodiversitat. De la mateixa manera que aquells elefants havien anat perdent la seva font d'aliments degut a la deforestació per conrear te i arbres per extreure cautxú, arreu del planeta el que anomenem civilització fa estralls en l'equilibri natural. We need to produce the food that we eat, right? But we also understand that agriculture can be a driver of biodiversity loss. So how do we transform this agriculture to be biodiversity positive? We have now a chance under this convention to end biodiversity loss. Les cimeres que s'han fet fins ara per prevenir i, si és possible, revertir les pèrdues d'espècies vegetals i animals van establir objectius que no s'han complert. Però els 193 estats membres persisteixen. S'han proposat establir els canvis que cal fer per primer estabilitzar les pèrdues d'aquí al 2030 i després aconseguir millores i recuperar els ecosistemes per quan arribi el 2050. De moment la cimera es fa virtualment fins dijous i es retrobaran a la segona part de la cimera de manera presencial l'abril de l'any que ve. Vista des de l'espai, la Terra brilla ara menys que fa 20 anys. Què vol dir això? Doncs que el nostre planeta reflecteix ara menys quantitat de la llum que li arriba del Sol. Per tant, es queda més energia, en retorna menys i això potencia l'escalfament global. Ens ho explica un dels científics que ha participat en l'estudi internacional. L'estudi mesura l'albedo de la Terra, és a dir, la radiació que el planeta retorna a l'espai. La conclusió, que la Terra cada vegada brilla menys, concretament reflecteix avui mig watt menys de llum per metre quadrat respecte a fa 20 anys. El que nosaltres medim és la quantitat de llum del Sol que ve a la Terra i que la Terra reflexa a l'espai. El que medim és quanta quantitat de llum hi ha al costat fosc de la Lluna. Una dada que fins ara no s'havia tingut en compte i que diuen caldria seguir mesurant. Fins ara ho hem considerat com algo que no canviava, que era estable en el temps, i el que veiem en molts estudis és que realment varia molt. I el que volem saber ara és si varia molt a escales de cada 10 anys o cada 20 anys té uns cicles o està canviant en resposta al canvi climàtic. Durant força temps s'havia pensat que l'escalfament global produïa més núvols, però segons aquest estudi, en alguns llocs seria el contrari. Aquest canvi en la quantitat de llum està lligat a canvis en la nuvolositat, en concret a núvols baixos que estan en certes regions sobre els oceans. I aquestes regions sobre els oceans el que tenen és que han canviat la temperatura mitja, degut presumiblement al canvi climàtic, i això fa que els ritmes d'evaporació canviïn. S'atribueixi finalment a l'emergència climàtica o no, una conclusió és clara. El Sol emet la mateixa quantitat d'energia i la reflectància és menor. Per tant, la Terra es queda cada vegada més energia i en retorna menys, i això potencia l'escalfament global.